En el vídeo anterior de com fer una diary ja hem vist com iniciar-la, com crear els processos, les entrades, sortides i emmagatzematges. D'altra banda, en el cas que vostra empresa estigui utilitzada a fer gestió de vehicles fora d'ús, haureu de declarar-ne la gestió que es declara com un R12, concretament un R1204. El codi de via d'aquesta gestió haurà de coincidir amb el que tingueu autoritzat a la vostra llicència o autorització ambiental. Així, en aquest exemple, crearem una fitxa R12. Aquest procés s'haurà de declarar les entrades de residus de vehicles al final de la seva vida útil, separant-los en vehicles dins del Reial Decret 20/2017, que inclou els turismes, els derivats de turisme, els comercials lleugers, els vehicles industrials per sota de 3,5 tonelades i els tricicles de més de 50 cavalls. Aquests els hauran de separar dels vehicles de fora del Reial Decret, com són les motos, els industrials de més de 3,5 tones, etc. En aquest exemple, crearem una entrada de vehicles dins el Reial Decret de 100 tonelades. També crearem una entrada de vehicles no inclosos dins el Reial Decret d'una tonelada. Després s'haurien de crear les sortides de residus perillosos i no perillosos que corresponen als materials que es troben del vehicle i que s'envien a altres operacions de valorització o eliminació. Cal fer èmfasi que tots els residus obtinguts de vehicles s'han de declarar amb els codis específics que comencen per 1601, a excepció d'alguns fluids, combustibles, olis, etc. Els podeu veure en detall al catàleg de residus de Catalunya. Per exemple, les sortides de residus procedents de vehicles podem obtenir bateries, peces d'alumini, anticongelant, líquid de frens, chapajo, entre d'altres. A tall d'exemple, crearem una sortida d'alumini de 3,8 tones, una de bateries de 0,6 tones i una sortida de vehicles descontaminats de 92 tones. Després, crearem una sortida de productes, és a dir, peces als que se'ls ha realitzat una preparació per la reutilització i es venen com a peces de segona mà. Per exemple, pneumàtics en bon estat, bateries reutilitzables, etc. En aquest cas, crearem una sortida de pneumàtics d'una tona. Posteriorment, s'afegirien els emmagatzematges de residus que tenen a la planta, indicant el valor a 1 de gener i a 31 de desembre. En aquest cas, crearem un emmagatzematge de bateries de 0,1 tones a 1 de gener i de 0 tones a final d'any. Finalment, si fos necessari, també afegiríem els emmagatzematges de productes. Un cop ja s'hagi omplert el procés R12, s'ha d'emplenar l'annex de vehicles fora d'ús. Aquí només s'ha d'incloure els vehicles dins el Reial Decret i els materials que se n'obtenen. No s'ha de posar vehicles fora del Reial Decret, ni cap peça o residu que se n'obtingui. Si no tractem vehicles fora d'ús dins el Reial Decret, haurem de posar 0 a tots els quadres de l'annex. En primer lloc, s'ha d'emplenar el quadre 1. Aquí indicarem el número d'unitats i la quantitat de vehicles que hem tractat de cada tipologia dels definits pel Reial Decret. El valor de suma total de les tones ha de coincidir amb el valor declarat al procés R12 com a entrada de vehicles dins el Reial Decret. En aquest cas d'exemple, hauria de ser 100 tones. També s'ha de tenir en compte que la relació entre unitats i tones sigui coherent. En aquest exemple, indicarem que es tracten 70 turismes per un valor total de 72 tones i 20 vehicles industrials per un valor de 28 tones. A la resta de tipologies de vehicles indicarem 0. Després s'ha d'emplenar el quadre 2, que fa referència al control de peces i components exportats pel seu tractament a altres països. Haurem de declarar el valor de tones de peces exportades a reciclatge, és a dir, valorització material, també valorització total i eliminació. Si no n'hi ha, marca l'opció sense exportació. En cas que hi hagi exportació, s'haurà d'afegir com a sortides de residus al procés R12. Després hauríem d'emplenar el quadre 3.
En aquest quadre s'ha de declarar els productes i residus obtinguts de descontaminació i desmuntatge dels vehicles fora d'ús inclosos en l'àmbit del Reial Decret durant el tractament realitzat a la nostra planta. La columna de reutilització correspondria als productes procedents dels vehicles fora d'ús dins el Reial Decret. La columna de reciclatge més la columna de valorització energètica equivalen a la columna de valorització total. Aquesta, juntament amb la denominació, correspon a les sorties de residus obtinguts de vehicles inclosos al Reial Decret. D'aquesta manera, si només tractem vehicles dins el Reial Decret, la columna de reutilització hauria de coincidir amb les sorties de productes del procés R12. D'altra banda, la columna de reciclatge, valorització energètica i eliminació haurien de coincidir amb les sorties de residus del procés R12. En aquesta imatge es poden observar els codis de residu que van a cada fila. En cas que es tractin tant vehicles dins el Reial Decret com fora del Reial Decret, únicament s'han d'indicar productes i residus procedents dels que hi estan inclosos. En aquest exemple, considerem que de la tona de pneumàtics que han sortit com a producte en el procés R12, 0,6 tones són de vehicles dins el Reial Decret. Pel que fa al reciclatge, de les 0,6 tones de bateries que s'extreuen dels vehicles, 0,5 tones corresponen a vehicles dins el Reial Decret. Per últim, de les 3,8 tones d'alumini que hem declarat com a sortida, 3 tones provenen de vehicles dins el Reial Decret. En aquest exemple, com que no hem tingut més productes o residus, emplenem a zero la resta de caselles. Cal destacar que el reciclatge de components de metalls no s'hi ha de posar els metalls que van a fragmentació amb el codi 160-106. Així, en aquesta cel·la hi posarem únicament els metalls amb codi 160-107 i 160-118, mentre que els vehicles descontaminats no es posen en aquest quadre i quedaran únicament reflectits com a sortir els residus del procés R12. Per últim, les que són fragmentadores hauran d'emplenar el quadre 4. En aquest hauran d'indicar els materials procedents de vehicles fora d'ús que els aplica el Reial Decret i que procedeixen de Catalunya i que són tractats a la seva planta. Un cop haguem revisat que les dades són correctes, haurem de presentar la declaració. Per fer-ho, haurem de fer clic a la icona de presentar declaració. Si tot està correcte, ens apareixerà el comprovant de la presentació de declaració que haurem d'imprimir.